Benvinguts a l'Hora del Conte de la xarxa de biblioteques de Badalona. Avui us explicarem una adaptació del conte de la Sireneta, de Hans Christian Andersen. Espero que us agradi molt aquesta adaptació del conte. Comencem l'Hora del Conte. Hi havia una vegada, al fons del mar, un regne on vivia la Sireneta. La Sireneta es deia Radne i vivia amb el seu pare, que era el rei del mar, i amb les seves germanes, sirenetes, i amb els seus amics, els peixets. Quan la Sireneta va complir els 16 anys, va poder pujar a la superfície del mar i així cantar com canten totes les sirenes. Aquell dia navegava per allà un vaixell i un príncep va caure del vaixell fins al fons del mar. La Sireneta, al veure'l, el va anar a ajudar i el va rescatar fins portar-lo a una platja. En aquell moment, al veure el príncep, la Sireneta es va enamorar. Quan va veure que es trobava millor, la Sireneta va tornar de nou al regne del mar. Radne estava tan enamorada del seu príncep que volia ser una persona. Aleshores va anar a veure a la bruixa del mar. Bruixa del mar, dona'm un remei per poder viure a fora del mar i així poder aconseguir casar-me amb el meu príncep. Aquesta poció és una poció màgica. Si la veus, la teva cua de peix desapareixerà i et sortiran cames i peus. A canvi, ja no tindràs ni veu, ni podràs cantar, ni parlar. La Sireneta es va beure tota la poció màgica i es va quedar adormida. Es va quedar adormida fins a arribar a la platja on havia conegut el príncep. Aleshores va arribar el príncep i li va preguntar: «Hola, com et dius?» Però la Sireneta no podia parlar. El príncep va portar la Sireneta al palau reial. I allà es van fer molt amics. Cada dia jugaven i ballaven. Radne cada vegada estava més enamorada del seu príncep. Però un dia el príncep li va dir: «Vull presentar-te a la meva estimada. Aviat ens casarem». La Sireneta es va posar molt trista i se'n va anar del palau reial. Va caminar fins a tornar de nou a la platja. Estava tan i tan trista que va començar a plorar. I una llàgrima quan estava plorant li va caure al peu. I de cop i volta es va produir un encanteri. Li va sortir de nou la seva cua. I ja podia també cantar i parlar com ho feien les sirenes.
Aleshores va pensar, aquest no és el meu món, jo no tinc res a fer aquí. Vull baixar de nou al regne del mar. La Sireneta va baixar al regne del mar, on vivia el seu pare, les seves germanes i els peixos. I estaven molt contents. I estaven totes les persones que l'estimaven de veritat. I ella també estimava molt la seva família. I així van ser tots molt i molt feliços. I conte contat, conte acabat. Espero que us hagi agradat molt aquesta adaptació de la història de la Sireneta. Gràcies i fins aviat. Adeu!